bon dia que feia molt sol a les platges de Barcelona hi vivia un peix daurat que concedia desitjos i li deixen el peix d'or perquè era color hort. Però un dia va pensar que un mar sense ninguna festa seria molt avorrit i va dir: ja ho sé, farem Nadal. Amb un tronc de fusta que li direm al tió perquè li farem uns ulls, una boca i un nas. Un arbre de Nadal, li direm arbre de Nadal perquè li farem una estrella al damunt. I boles decorades. Boles per decorar l'arbre. Un pessebre, que això no hi pot faltar. I coses per a decorar la finestra. I des d'aquell dia, en el mar es va fer bon